Aquest matí al centre cívic de Camp Antiquet hi ha hagut una trobada entre el grup de Mollet en Comú Podem, el diputat del grup de Comuns, David Cid, i les entitats Suficientment per la Salut Mental i la Plataforma en Defensa de la Sanitat Pública del Baix Vallès. Durant la reunió s'han tractat diversos assumptes de l'àmbit de la salut, en especial de la salut mental. La principal reivindicació, i que ja es va aprovar per unanimitat al ple de Mollet, és que l'Hospital de Mollet es presti el servei de salut mental les 24 hores al dia, ja que actualment aquest tipus d'atenció s'acaba a les 6 de la tarda i després els pacients del territori s'han d'adreçar davant d'una urgència a altres hospitals. Vol dir que deixa de cobrir 11 municipis i unes 185.000 persones. Per tant, hem volgut contactar amb David Cid de Comuns al Parlament per poder ampliar i difondre aquesta reivindicació, aquesta lluita i tractar tot aquest tema que evidentment ha de ser central en el proper govern de Catalunya. Prepararem en aquest cas una proposta de resolució agafant la moció que es va aprovar aquí en el ple de l'Ajuntament de Mollet per portar-la també al Parlament de Catalunya defensant aquesta necessitat d'implementar aquest servei de 24 hores. I finalment també el que els hem proposat és organitzar una reunió amb el conjunt de grups parlamentaris perquè tothom conegui la realitat que està passant aquí al Baix Vallès. Hay un potencial de 165.000 habitantes que necessitarien que exista una urgencia real en el Hospital de Mollet, porque a partir de las 6 de la tarde ya no hay, te derivan a Granollers. També demanem que a l'Hospital de Mollet s'habiliti una zona d'ingressos de salut mental, perquè ara el problema és que la derivació va cap al Taulí, que està saturat, a Sabadell, Granollers, que també està saturat.